mareo. Esto no hay quien te ahogas. Falta aire. Como somos acostumbrados, si vemos que hace mucho calor, nos metemos a la sombra. Que son horas donde no se puede estar en la calle por la alta temperatura. Ha arribat la calor. Una onada de calor procedent de l'Àfrica ha activat avui l'alerta groga, les pitiüses i la cosa empitjorarà de cara a divendres quan el mercuri fregarà 34 graus. Els que pitjor ho passen són els treballadors que han de fer feina en el carrer. Avui hem sabut que les companyies aèries han programat un 9% de places més amb el Regne Unit per aquest mes d'octubre, però un 10% menys amb Alemanya. De fet, amb el mercat germànic hi haurà menys places que l'any passat en juliol, agost i setembre. Reduccions generalitzades perquè també les connexions amb la península han reduït el nombre de seients disponibles en un 7,7% entre juliol i setembre. Hola, bona nit. Avui s'ha celebrat la primera jornada de la sessió d'investidura a la presidència del govern balear, que demà revalidarà na Francina Armengol en el càrrec. En el seu discurs, na Armengol ha anunciat la creació a caixa legislatura d'una oficina de l'habitatge que garanteixi que residents de cada barri o poble puguin pagar els preus de la seva zona. La policia ha detingut 7 persones que carregaven les seves vacances de luxe a la targeta de crèdit d'una altra persona. A Eivissa es varen gastar 20.000 euros allotjant-se en un hotel de 5 estrelles. Demanaven tota classe de serveis VIP, llogaven vehicles per moure's per Silla i van arribar a pagar 12.500 euros en consumicions durant tota una sola nit a una discoteca. I en els temps dels esports visitarem els campus de bàsquet Paco Vázquez, que avui ha comptat amb la presència del jugador de l'ACB Musa Diñe, del Morabanc d'Andorra. Assistirem també a la presentació oficial del nou entrenador del CD Eivissa, en José Pérez Herrera, que ve del San Fernando gadità per intentar portar l'equip a segona B. La primera onada de calor d'estiu i avui els termòmetres han arribat als 30 graus a les pitiüses. No som els únics, 11 comunitats estan en alerta taronja o groga per temperatures elevades i hi ha zones de la península on s'espera que superin els 40 graus. I és que demà encara farà una mica més de calor que avui i tot i que de moment a les illes es manté l'alerta groga. Davant d'aquest episodi ja ho saben, res de foc en el camp, molta aigua, crema solar i evitar les hores centrals del dia en el carrer. La primera ona de calor de l'estiu arriba amb previ avís. Tothom estava preparat perquè s'havia anunciat i ja es nota. Sí, bastante. Yo que voy andando a todas partes, voy andando aquí a la piscina del Raspallar y se nota bastante, sí. Qui més ho pateixen, com sempre, són qui treballen obligatòriament al carrer. Es una hora buena para vender por aquí, la una, las dos, los restaurantes, los bares por aquí y hay que aguantar, es lo que hay. Si vemos que no podemos aguantar, hay que taparte un poquito, buscar la sombra. Una ombra molt cobejada avui als carrers, tot i que en algunes zones és difícil de trobar. No sé a qué lumbrera se le ocurrió quitar los arbolitos y no poner nada. Entonces aquí hay una explanada que esto es el territorio Comanche. Cuando llegas allí estás deshidratada. Els consells per sobreviure al forn, que serà a Eivissa i Formentera els pròxims dies, són els de sempre. Esto hay que prepararse, hay que ir al lavabo, ponerse agua en los brazos, en el cogote, bajar la temperatura corporal. Sí, hidratarse en todo momento. Hay que ponerse protección. Y agua, como todos, nos bebemos 5 litros como mínimo de agua al día. Això és el que s'ha de fer, tot i que sempre hi ha gent que té els seus propis remeis per suportar la calor. Llevar ropa ligera y tomar mucha, mucha cerveza. Clar que sí. Avui hem conegut la programació aèria dels pròxims mesos amb destinació a Eivissa. Hi ha un 9% més de places en el mes d'octubre per vols des del Regne Unit. Les places alemanyes, en canvi, baixen un 7% en el setembre i un 10% a l'octubre. Respecte a les places procedents de l'Estat, sense comptar els vols entre illes, hi ha gairebé un 8% més de places entre juliol i setembre, segons les dades de l'Agència Turística de les Balears.
Les places programades amb el Regne Unit a Eivissa pugen un 1,6% al mes de juliol, mentre que baixen un 1,3 i un 1,2 als mesos d'agost i setembre, en relació als mateixos mesos de l'any passat. A l'octubre, en canvi, pugen un 9,4%, segons les dades de l'Agència Estratègica Turística de les Balears, que depèn del govern. Pel que fa a les places programades amb el mercat alemany, baixen un 2,5% als mesos de juliol i agost, un 7,1% al setembre i un 10,2% a l'octubre. Ha que reconèixer que s'han recuperat mercats com a Turquia, Egipte, Túnez, i llavors dos mercats que hi van bastant els alemans i que la gent no en parla tant són Bulgària i Croàcia. En quant als vols programats amb el mercat espanyol, sense comptar els vols entre illes, baixen un 7,7% entre juliol i setembre. Aquesta davallada del mercat espanyol, del mercat nacional, que es pot produir aquest any 2019, estirà compensada en su mercat internacional. Londres, Milà, Manchester, Roma, París i Amsterdam són les ciutats, juntament amb Madrid i Barcelona, que més vols tenen programats en direcció a Eivissa. Només queden 5 dies perquè entri en vigor la regulació de vehicles a Formentera enguany. Segons ha declarat el conseller de Mobilitat, en Rafael González, el Consell només sancionarà en última instància els vehicles sense autorització. Abans, una càmera instal·lada a la Savina alertarà de la seva presència i es demanaran als propietaris que normalitzin la situació del cotxe. El sistema de zona blava, tècnics de mobilitat i la policia local reforçaran aquest tipus de control. Formentera s'afanya en el compte enrere per la posada en marxa de la regulació de l'entrada de vehicles a l'illa el proper dilluns. Un dels elements clau en el control de la circulació serà aquesta càmera instal·lada a la Savina. Amb un sistema informàtic el que farà serà revisar que aquestes matrícules que han circulat per aquest lloc doncs estiguin a la base de dades. En el cas de que no estiguessin a la base de dades, generarien un avís i arrel d'aquest avís seria quan es podrien fer els requeriments perquè es normalitzi la situació d'aquest vehicle circulant a Formentera i en última instància que pugui ser sancionat. Cal recordar que el règim de sancions previst en la llei abasta multes d'entre 1.000 i 10.000 euros. Tant aquesta càmera com el sistema d'aparcament regulat són projectes complementaris i, òbviament, tenim també la part humana, el personal, ja sigui els tècnics de l'àrea de mobilitat o també la policia local, que treballaran i faran complir la normativa aprovada. Les navilieres només deuen informar els usuaris, però en cap cas impedir-los l'accés si no tenen permís. No, nosaltres no som, no feim de policia, sinó que feim de mero transportista. Per ara s'han superat les 10.000 reserves de residents i visitants i en total són uns 20.000 els vehicles inscrits sumant els de lloguer. El nombre de peticions és, en la majoria de casos, l'esperat. No obstant, els residents d'Eivissa amb motocicleta han pogut comprovar com les reserves per circular estan esgotades la major part de l'estiu. És una fase una mica de rodatge perquè les següents temporades ja funcionin perfectament. L'aplicació de la llei té en compte aquest any les reserves de viatges realitzades abans de l'aprovació de la normativa. Per això es garantirà l'accés lliure a les persones que així ho justifiquin. Més coses. Avui s'ha celebrat la primera sessió d'investidura a la presidència del govern balear, que demà acabarà probablement amb la votació per majoria d'Anna Francina Armengol com a presidenta de l'executiu. En el seu discurs d'avui, Armengol ha anunciat la creació d'una oficina de l'habitatge que fixarà preus per cada barri o poble. Ha dit també que s'ha de marcar un sostre en els creuers i que s'ha de frenar el turisme d'excessos. Encara com a candidat a la presidència del govern balear, la socialista Francina Armengol ha explicat avui el seu programa en seu parlamentària. Primera jornada de la sessió d'investidura, en què Armengol ha anunciat la creació d'un observatori de l'habitatge que garanteixi que els preus de cada barri o poble s'adaptin a la capacitat econòmica dels ciutadans de cada zona. La urgència s'atacarà també amb millores en els programes d'ajuda i mesures fiscals que fomentaran tant la construcció com la sortida al mercat d'habitatges en règim de lloguer de llarga durada. Posar límits al turisme d'accés és un altre dels objectius que s'ha marcat el govern que formaran PSIP, Podem i Més. Hem de ser capaços de mitigar les incomoditats inherents a l'arribada de milions de persones cada any per aconseguir una experiència turística de primer nivell i, a la vegada, compatible amb la qualitat de vida d'uns residents que volen sentir-se orgullosos del turisme que oferim i ser part en les decisions que els afecten. En aquest sentit, Armengol també ha dit que s'haurà de fixar un sostre de creuers que sigui sostenible, social i econòmicament. Més objectius
col·lectius, la candidata del PSIP s'ha compromès a impulsar la llei dels consells insulars, a lluitar perquè Madrid aprovi la part fiscal del REP que s'ha quedat pendent i a reduir llistes d'espera. La sessió d'investidura d'Armengol es reprendrà demà amb els discursos dels portaveus dels grups parlamentaris i acabarà amb la votació de la nova presidenta, votació que guanyarà previsiblement Armengol amb la majoria de vots de la cambra autonòmica. I a SACAEPS, Confederació d'Associacions Empresarials de Balears, no li ha agradat gaire el discurs de sa futura presidenta. Asseguren els empresaris que l'objectiu del nou govern hauria de ser gestionar bé i no centrar-se en, diuen, limitar i prohibir. La presidenta de la patronal, na Carmen Planes, es refereix a l'anunci d'en Armengol de posar límit en el turisme d'accessos o de creuers. Diuen des de SACAEP que ningú vol accessos de cap tipus, tampoc legislatius ni regulatoris, i menys en un moment on l'economia balear porta diversos trimestres de desacceleració. L'Ajuntament de Santa Eulari ha celebrat avui un ple extraordinari per distribuir les àrees de responsabilitat de l'equip de govern. El nou organigrama contempla la distribució en tres grans àrees: serveis generals i territori, serveis per a ciutadà i serveis econòmics. El ple de l'Ajuntament de Santa Eulària de Riu ha celebrat la seva sessió extraordinària d'organització municipal, en què han quedat distribuïdes les àrees de responsabilitat dels diferents regidors de l'equip de govern. L'alcaldessa Ana Carmen Ferrer coordinarà el Departament d'Alcaldia, Serveis Generals i Territori i Medi Ambient. En Miguel Turc, primer tinent d'alcalde, serà el màxim responsable de les polítiques d'economia, hisenda i promoció econòmica, mentre que la segona tinent d'alcalde, en Antònia Picó, assumirà la coordinació de les regidories d'atenció i serveis a la ciutadania. N'Antoni Marí s'encarregarà dels serveis generals i na Cristina Tur dels serveis territorials, mentre que na Mònica Madrid es farà càrrec dels espais de medi ambient i sostenibilitat. N'Antònia Picó assumirà igualtat, transparència i acció social, mentre que en Juan Carlos Rosselló estarà al capdavant de Seguretat Ciutadana. Na Maria Sol Ferrer portarà cultura, educació, infància i joventut, mentre que n'Antonio Ramon Marí serà el tercer tinent d'alcalde i regidor d'esports i esdeveniments. A més, hi haurà nou regidors de parròquia: n'Antonio Riera per Santa Lletruris, en Juan Carlos Rosselló per Sant Carlos, n'Antoni Marí per Espuig d'en Valls, na Maria Catalina Bonet i en Joan Roig per Jesús, i en Miguel Tur, n'Antònia Picó, n'Antonio Ramon i n'Antonio Clapés per Santa Eulari. Agents de la policia han detingut els membres d'una banda acusada d'estafar desenes de milers d'euros a hotels i discoteques d'Eivissa. Portaven un tren de vida de milionari fent servir targetes de crèdit manipulades. La policia ha detingut uns individus acusats d'estafar cosa de 30.000 euros a hotels, discoteques i beach clubs d'Eivissa i de tot l'estat. Negocis en què pagaven habitacions o ampolles de xampany amb targetes de crèdit manipulades. Només a Eivissa varen deixar una factura de 20.000 euros a un hotel de luxe, van llogar vehicles de 90 euros l'hora per un import de 5.500 o van passar la nit en una discoteca de l'illa on varen veure consumicions per 12.500. Les indagacions varen començar el mes d'agost de l'any passat, després de detectar un grup de joves ucraïnesos, espanyols i kenians, que s'allotjaven a hotels i demanaven tot tipus de serveis VIPs, carregant el pagament a targetes bancàries que es trobaven en països com Canadà, Rússia o Noruega. Els delinqüents aconseguien les numeracions de les targetes de crèdit a través de la Deep Web, és a dir, una part d'internet no indexada que fan servir els ciberdelinqüents per no ser detectats. Els 15 detinguts, homes i dones, no tenien cap inconvenient en exhibir el seu elevat nivell de vida a les xarxes socials. I agents de la policia han detingut un jove de 32 anys com presumpte autor de delictes d'extorsió, estafa i coaccions. El presumpte delinqüent llogava habitacions per 500 euros en immobles que prèviament havia ocupat. El lloguer de l'habitatge es feia a través d'un engany, ja que l'estafador publicava disponibilitat i autorització expressa per formalitzar l'acord. Després, les víctimes s'adonaven que els habitatges estaven il·legalment ocupats. Els llogaters no tenien cap tipus d'intimitat, ja que el detingut accedia a les habitacions quan volia i feia servir per les seues pertinences i fins i tot els llits. L'individu havia estat detingut en dues ocasions més per coses similars.
I agents de la policia investiguen el robatori amb violència d'un rellotge de luxe valorat en prop de 1.200.000 euros. La peça ha estat arrencada d'escanell de la víctima mentre caminava per el passeig Joan Carles I. La policia ha investigat aquest i altres robatoris de rellotges d'alta gamma que han acabat amb la detenció de diversos grups de les denominades bandes de Rolex. A la zona de la platja d'en Bossa s'ha denunciat el robatori de més d'una trentena de rellotges de luxe. I la policia local de Sant Antoni ha actuat per segona volta en 3 dies contra la venda ambulant. En aquest sentit, s'han interposat 20 denúncies per infraccions a l'ordenança municipal de convivència i una denúncia per infracció de la llei de seguretat ciutadana. Les primeres platges inspeccionades han estat Cal Agressió i Cal Agressioneta, on els agents han detectat 2 persones que estaven venent més de 120 peces de roba. La inspecció va seguir a la zona de Serenal, on es van intervenir grans quantitats d'aliments i begudes. Per últim, a Cala Saladeta s'han intervingut més de 30 ampolles de begudes alcohòliques. Comença la campanya d'estiu del Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears. El lema d'enguany és: aquest estiu comparteix la teua salut, la teua sort, a més de la teua salut. I va dirigit a totes aquelles persones que per el seu bon estat de salut són donants potencials. L'entitat calcula que aproximadament 3.000 persones necessitaran una transfusió aquest estiu, època de l'any en què precisament el nombre de donacions acostuma a minvar. Per cobrir la demanda, el Banc de Sang necessita unes 12 donacions i 1.500 donants nous entre els mesos de juliol i setembre. El 60% de les donacions es destinen a pacients amb càncer i una víctima d'un accident pot necessitar fins a 30 unitats. Per això, des de l'entitat recorden que, encara que hi hagi vacances, les donacions de sang continuen sent imprescindibles. Seguim parlant de temes sanitaris perquè una avaria en el mamògraf de Can Misses s'ha obligat a cancel·lar aproximadament 40 cites. Dilluns per es matí, un dels fusibles d'aquest aparell es va trencar, probablement per una pujada de tensió. La peça de substitució s'ha hagut d'encarregar i aquesta tarda està previst que s'instal·li i que, per tant, el servei torni a estar operatiu. Les cites de dilluns i d'ahir s'aniran reprogramant al llarg dels pròxims dies en funció de la seva urgència. L'Ajuntament de Sant Joan de Labritja ha premiat els estudiants amb millor expedient acadèmic. Els centres educatius del municipi han estat responsables d'anomenar a tots aquells alumnes que mereixien un reconeixement per el seu esforç. Per tercer any consecutiu, el municipi de Sant Joan de Labritja premia els alumnes amb millor expedient acadèmic per tal de reconèixer el seu esforç. Han estat 13 en total els estudiants de primària, ESO i batxillerat que han rebut un diploma i un val per valor de 60 euros. Des del consistori van valorar no només l'esforç dels premiats, sinó també el suport dels seus familiars i la feina dels seus professors. Que s'han esforçat durant tot l'any, gràcies a l'esforç i al suport també de les famílies, dels equips docents i, com no, pot ser d'una altra manera, també en el propi esforç personal de tots els alumnes. Per tant, entenem que és un reconeixement que els hi hem de fer sí o sí perquè s'ho mereixen. Des de l'Ajuntament no van dubtar en premiar a 2 alumnes del mateix institut, Asies Balàfia, que han acabat els seus estudis de batxillerat amb una mitja de 10. He tret un 10 de batxillerat i realment s'hi ha costat, o sigui, ha hagut estrès, ha hagut de tot, però bueno, la cosa ha estat anar-ho treballant i esforçant-se i jo crec que se va ser de tot per aconseguir una cosa que vols. I llavors de selectivitat pues, he tret 13,42, però em feia falta perquè vull estudiar Medicina, o sigui que estic molt contenta. Ara els hi toca començar una nova i prometedora etapa educativa. L'Escola Municipal de Música de l'Ajuntament de Santa Eulària ha iniciat el període d'inscripció per al pròxim curs, que estarà obert fins al pròxim dia 12 de juliol. Els cursos tenen un cost de 30 euros de matrícula i una mensualitat també de 30 euros, i hi ha un descompte de 50% per famílies nombroses. Enguany, com a novetat, també hi ha un descompte de 50% per estudiar instruments de metall, amb l'objectiu de promocionar alguns dels instruments menys coneguts per als estudiants. Aquest curs, la formació d'iniciació musical per als alumnes d'entre 5 i 7 anys es podrà fer a la seu de Sant Eulari i en el Col·legi de Santa Lletrudis.
En el Centre Cultural de Jesús es faran classes de violí i violoncel i en el Despuig d'en Vall s'oferirà la formació de piano i de guitarra. Més coses. A Eivissa és la destinació gastronòmica preferida per als espanyols, seguida de Sant Sebastià, Marbella, Palma i Santander, segons l'aplicació mòbil El Tenedor. Plats com els arrossos, les paelles i els marics, que estan entre els més demanats, però també els pinxos del País Basc o les tapes d'Andalusia. En aquest sentit, Eivissa té una gastronomia molt valorada a Espanya, basada en el peix i el marisc, però també arrossos, carns, verdures, també de gran qualitat. A més, explica El Tenedor, el gran flux de turistes que rebem contínuament ha propiciat l'aparició de restaurants d'alta gamma que, segons diuen ells, han pujat la qualitat gastronòmica. I torna la Mostra Artesanal de Sant Rafel. Des de demà, tots els dijous, fins al 12 de setembre, a la plaça de l'Església de Sant Rafel i en el carrer del pintor Narcís Puget, a partir de les 7:30 de la tarda, celebrarà aquesta mostra d'artesania, ceràmica i producte fresc d'escamp. Cada dijous hi haurà una actuació diferent. Demà serà a les 8 de la tarda amb el DJ Javi Box i a les 9 hi haurà Ball Pagès a càrrec de la colla de Sant Rafel. Eivissa patrocina els esports. El campus de bàsquet Paco Vázquez ha rebut avui la visita de jugador del Morabanc Andorra, Musa Diñe. Els més menuts han pogut jugar amb ell i fer-li totes les preguntes que han volgut. El jugador de bàsquet, Musa Diñe, ha estat avui al campus Paco Vázquez practicant tirs amb els més joves. Durant tot el dia, el jugador del Morabanc Andorra ha estat jugant amb els alumnes del campus que han pogut preguntar-li tot el que han volgut. L'objectiu d'aquesta visita no és altre que motivar a les futures promeses del bàsquet. Por eso venimos, para que los niños tienen más ganas para trabajar, para que el futuro puedan estar donde estamos nosotros. Paco Vázquez, jugador de bàsquet i director del campus, va contactar amb Musa per a concretar aquesta visita, encara que les dates no eren massa bones. Porque no es muy fácil sacar un tiempo el verano, pero también los niños lo merecen. Vázquez, que des de 2016 forma part de l'equip tècnic del Morabanc Andorra, només té bones paraules pel seu company. No és d'estranyar que l'hagi considerat un bon referent pels més menuts. Sobretot és important perquè els nens puguin compartir uns moments, un temps, pues, uns entrenaments amb un jugador que està en l'elite, no? I que els pot donar consells molt importants, no només per al esport, sinó per a tot. No? Potser més endavant en Musa es trobi de nou amb aquests joves ja com a jugadors professionals. I en futbol avui hem sabut que en Leo Román, que va ser cedit al Sant Rafel l'any passat, torna a la penya de Sant Eulari. Respecte al CD Eivissa, José Pérez Herrera és el nou tècnic per la pròxima temporada. L'entrenador ha estat presentat aquesta tarda a l'Hotel Garbí de la platja d'en Bossa. La marxa d'en Antonio Racero Puma a final de temporada ha obligat a l'equip de Vila a buscar un nou entrenador per preparar la pròxima temporada. De fet, l'objectiu de la direcció esportiva torna a ser jugar a la Lliga d'Ascens i pujar a la segona divisió B. En José Pérez coneix l'Eivissa i durant els anys 2004 i 2006 va entrenar les categories inferiors del Ràpid. El seu darrer equip ha estat el San Fernando de Cádiz, equip amb el que ha assignat la 8a posició del grup 4 de segona B. El objetivo del club en sí es crecer, ¿no? Y crecer pues puede acaparar pues muchas formas, ¿no? Una de ellas, pues bueno, está claro que con Puma se hizo un gran trabajo, que se quedó a las puertas de unos playos de ascenso a Segunda División B. Que... Demà seguirem amb el cel clar i temperatures que seguiran pujant lleugerament. El vent arribarà de l'est, fluix i a la mà hi haurà força 3 o 4 i marejol amb mar de fons d'un metre.
I passat demà seguirem amb el cel clar i temperatures sense canvis. El vent serà fluix i de sentit variable i a la mà força 2 o 3 i marejol amb mar de fons també d'un metre. El pintor Rafael Turcó està donat avui una de les seves obres en el Consell d'Eivissa, obra que passarà a formar part del fons artístic de la institució i que estarà a la retrospectiva del pintor que es pot veure aquests dies a la sala Sa Nostra fins al pròxim dia 19 de juliol. I em sé que avui acabam les notícies. Ja saben que poden seguir informats a través de periódicodeivissa.es. Que passin una molt bona nit i fins demà.